anar a Perquè és anar sobre rodes. Cada dissabte, sortida d'autocars des de Rambla Canaletes. Viatge d'anada i tornada, entrada i consumició només 2.000 peles. Entrades a Activi Moda i Plàstico. Més informació trucant a Luigi Light directament al 909-7274-18. I el dia 21, Carnestoltes. Regal de 2.000 samarretes als 2.000 primers. I recorda, tots els dissabtes, Pastis i Bons Rius esperen a Perquè. Autovia de Calella, quilòmetre 1, Palafrugell. Girona, no hi ha res. Com discoteca, Perquè. Viatge al planeta més important de la galàxia. Club Planet Fun. Visita el punt calent de l'univers. Club Planet Forum, el planeta. Els divendres nit, entrada gratuïta. A més, sessions dissabte tarda i nit i diumenge tarda. Les millors sessions de l'univers són a Club Planet Forum, darrere l'hotel Don Càndido, Terrassa. El com es trenca? Bé, tornem a ser. El com es trenca avui és 9 de febrer de 1998. És dilluns, sempre les edicions més tristes de la setmana, tots els dilluns. Després del cap de setmana, doncs, aquella mica de tranquil·litat sempre relacionada amb la música. Doncs avui estem fent aquí una mica de col·loqui, una mica de debat sobre tot allò que està relacionat a la música, els discjòqueis, els productors, companyies discogràfiques, etcètera, etcètera, etcètera. Amb tots nosaltres, repeteixo tota la gent que avui ens acompanya, per exemple, perdó, DJ Nil, David Olear, Pedro, Alberto, el senyor Julio Navas, DJ Richard, Johnny Bass, Conic, Fiji Rolo, Jar Raguena, Paria Colmenero i companyia, Pizarro i el Guillem. Crec que res també de BCM Mallorca. I som tots, vaja, no falta ningú. Gent que defendrà, doncs, la màquina, gent que defendrà el so progressiu, gent que defen noves tendències. Tots ells aquí. Seguim, si acas, donant la volta una mica, doncs, per on s'havien quedat. Era el cas ara, doncs, de DJ Johnny Bass, no? Si no m'equivoco. Johnny Bass, el cas de Johnny Bass, no? Del Colmenero, ara. Del Colmenero. Colmenero, bona nit, Colmenero. Colmenero. Hola, què tal? Com estàs, Colmenero? Muy bien, muy bien. No he podido traerme la pandereta para cada uno, porque todos hemos hablado de la máquina. Tú siempre hablas el mateix idioma que yo y avui el cambies? Bueno, porque veo que todo el mundo habla en español. No, pots parlar tranquil·lament. Podem parlar en català. Pots parlar tranquil·lament. Bueno, pues, de fet, crec que la primera persona que ha parlat, que és el David Olear, crec que és el que ha donat amb el clau amb tot, bueno, pràcticament... Quasi tota la gent. Que en sap molt, el David Olear, eh? Home, és que ja són anys d'experiència. Són anys, no? Són anys. És un perro viejo. Per molts anys. Que passi. És un dinosaurio. És un perro viejo i sap bastant de lo que parla. Aleshores, pues, crec que tothom ha coincidit amb la mateixa opinió. Jo estic a l'Anònim i l'Anònim, pues, és un local brutalment infernal, de màquina, infectada de màquina, perquè realment és el que poso jo. Però sí, està una mica ja, estem una mica fins als collons ja de posar tanta màquina, perquè realment és sempre el mateix rotllo, màquina, pitidos, de tot el que se sent avui en dia. I està clar que tots els productors de fora de Catalunya, que estan guanyant 4 o 5 vegades més calés que nosaltres, no han mai de la vida s'han fotut a fer màquina, perquè suposo que també la saben fer. Suposo que qualsevol productor de fora de Catalunya sap fer màquina, i si no la fan és perquè ni resulta ni té qualitat, ni avui en dia crec que es té que fer una mica el canvi del xip. I jo sóc la primera persona que confio en la nova tendència. De fet, a Barcelona, pues, bueno, la gent està obsessionada, l'hem obsessionat a pensar que la màquina, jo sóc el primer en punxar, i el primer que he punxat la màquina a tota la velocitat que he pogut, i he pogut fer tot l'escàndol possible perquè la gent s'ho passi bé. I bueno, de fet, el show i fer una i la màquina, pues, van units, sempre han anat units, i bueno, què més dir, que suposo que entre tots, mica en mica... Suposo també el que deia Julio, que les produccions, cosa que jo valoro molt, les seves produccions, perquè són bastant diferents a les de tothom, perquè és el productor dels detalls. Jo sempre he vist que són produccions que, no sé com s'ho fa, però té més detalls que potser el tema en si, i això és el que fa que les seves produccions tinguin contundència i tinguin força. Però de fet es tractaria de canviar una mica el xip i de donar una mica més de qualitat. Nosaltres ara hem muntat a l'estudi i la missió és aquesta. Suposo que també l'Alberto i el Pedro són dels productors que treuen, em sembla que han tret 16 o 18 discos a la seva carrera,
I bueno, per l'estadística deuen treure un màxim cada 6 mesos. I es s'omplen més les butxaques, bueno, Pedro potser la panxa, però s'omplen més les butxaques que nosaltres, fent un disco cada setmana, jo, no és el meu cas. Però les butxaques i les pistes, eh? El disco que fa aquesta gent, disco que la pista funciona. Fins a la pas de la casa també estan les pistes plenes amb, sí, no? Amb el... El programa de neu és dijous, no, Marxó? Sí, no, és un altre horari. Ah, pensava que també anava de neu, això, però no hi ha neu, no. Pues bueno, de fet, aquesta és la meva petita i compromesa opinió que dono aquí. Que la brindem des d'aquí amb molta il·lusió. Seguim una mica més cavallà, Colmenero, gràcies. A continuació, que no veig, Tintín, que em tapes. Qui té la contestació? DJ Konik, bona nit, Konik. Tú mateix, el micro és teu. Pues lo mismo que dicen todos, que bueno, que la máquina está ya pues en la última porque... la verdad, por ejemplo, cuando un productor ya se pone a hacer música, pues a mí, por ejemplo, en... ya no me atrae a hacer el pum pum, el chumba chumba o el sonido pandereta como se ahora más. O el tiro río, no, ya era hora, no, a ver, espérate, ya era hora, no, porque cuando por ejemplo cuando llevan los temas a las discográficas, que es lo que se ha comentado antes. Gracias, Pedro. Te dicen, por ejemplo, te dicen los ARs que bueno, que cojas y cambies el estilo un poco, que lleves algo nuevo, y te vas al estudio, lo haces y luego te dices, hostia, es que esto es muy nuevo, esto no te puedo arriesgar. O sea, a mí que ni ellos mismos se aclaran lo que quieren. Y claro, no sé, por ejemplo... Perdona que te corte. Lo que hay una cosa que está clara y es un poco curiosa. ¿Por qué si hacemos nosotros un disco bueno, de progresivo, y le pones Jordi Colmenero... No lo quieren, pero si le pones George Brock, no funcionará sea, más no y la discográfica bueno, confiará más que si lleva nuestro nota, nombre. Solo escucharlo se nota. Si se ha hecho aquí o fuera. No, pero es que, ojo, uno de los grandes discos de este momento de Alemania es el de La Cruz, ¿me entiendes? Y de La Cruz suena más a castellano que mi madre, que es de Andalucía, de Guadix, Granada. Es un problema que solo escuchándolo ya se... Es un problema de la música. No es un problema de nombre. Mira, yo te pongo la experiencia un poco de Johnny mía como ARS, ¿vale? Hay gente de aquí que te trae producciones que te dice, mira, que esto ya no es máquina, que esto es diferente. Y lo oyes y dices, bueno, ¿cómo te lo comes? ¿Me entiendes? O sea, sí que es diferente, no es máquina, pero ¿qué es esto? Y hay gente... El problema es que si hay gente que no sabe ni hacer máquina, ¿cómo va a hacer algo así? Que necesita mucha más inteligencia para hacer. Si me permite el momento... Perdona, Richard, yo apoyo un poco a Jordi. ¿Quedan 5 minutos? ¿5 minutos de qué? 5 minutos de col·loqui. Sí. ¿Ya has fotos al carrer? No, solamente, breve, un momento. Sí. Yo vivo de los hechos y yo veo que un personaje que no está aquí, que es un gran productor para mí, es Oriol Crespo, ha tenido que hacer gracias. Un disco. No, te has equivocado, Carrió. No se dice el no. Oriol Carrió, te has equivocado. Se ha salido como Organ, como otra parafernalia, pero se ha tenido que preparar el producto para que se entienda mejor ese producto. A mí me lo vendieron como 3-in-1. Y yo me lo tragué, que era 3-in-1. Pero si yo escucho que es Oriol Crespo, lo siento mucho. O sea, yo aprecio mucho a Oriol Crespo, pero ya está hecho aquí. Yo creo que el problema no es que la haya hecho Oriol Crespo, sino todo lo que hay detrás. La base del producto bazofia que durante mucho tiempo ha hecho el no creer en uno mismo. Sí. ¿Y continúa? Bueno, si nos quedan 5 minutos, perdón, creo que era Gerard, ¿no? Ahora quedan 3, un mes. ¿3 minutos ya? ¿3? ¿3? Bueno, pues jo bona nit a tots també. Jo poc tinc que dir també. Bona nit, Gerard. No tinc gaire que dir perquè jo, per descomptat, apoyo la màquina, apoyo la música. No. Apoyo el techno, apoyo el house i apoyo tot. Lo bo no sigui música. Lo bo, evidentment. Gerard, sigue'm. Permetem, recolzes. Recolzo? Sí. Bueno, pues recolzo. Apoyo no, queda un poco mal. I jo què sé, jo tinc que dir que sóc suposo un dels que més discos màquina fan o han fet. Sí. I jo intento cada dia fer-los el millor possible, llavors. No, de fet, són dintre d'això... Els teus es salven. Els teus són tots un 10. O sigui, ja teus... No, bueno, no s'ha de posar ara doncs, una puntuació, no? Permetem, Gerard Requena, que des d'aquí, jo personalment, Oriol Carrió, faci un aplaudiment a la sinceritat que has tingut ara mateix davant del micròfon per dir... ho dic en el seu cas, perquè és que el seu cas és purament sinceritat el que ha dit... Perquè és algú que és un home que des del primer dia doncs ha recolzat la maquineta i segueix dient que segueix recolzant la maquineta i és una casa, és una veritat com una catedral. I jo, personalment, vull aplaudir-lo des d'aquí, jo sol. Gràcies, home. Vull aplaudir-lo des d'aquí. Molt bé, Gerard, pots continuar? Pues res, per añadir, doncs, no queda gaire, la veritat, jo què sé, vull dir, tots els que hi ha aquí, doncs, han dit la seva, més o menys el mateix. No diré, encara no he dit res, però ara aniré per tu. Sí? Doncs és això. I, no sé, jo seguiré, doncs, treballant per treure millor material i res,
Vull dir, que s'escoltis balli i molt bé. De totes formes, com que m'estic donant que això està molt interessant, si cas, fem una petita pausa de 10 minuts i després seguirem amb una mica més de tot això que estem avui parlant aquí en directe des del Camp Estrenc, el Faixa Femenet, des del Passeig de Gràcia 54, primera planta de Barcelona. Especial del Camp Estrenc, dedicada doncs a saber tot allò que pensen els discjòqueis productors de Catalunya, averiguar una mica doncs les seves inquietuds i averiguar doncs cap on creuen ells doncs que anirà el futur de la música dance. Una edició especial avui 8 dilluns, dilluns 9 de febrer de 1998. Seguim parlant de recordar coses importants, com per exemple que aquest mateix dissabte 14 i per la tarda de febrer estem parlant d'Escorpi, la central del Sol, fem la presentació oficial del segon recopilatori del Camp Estrenc, amb l'actuació de Tracks, tot l'equip del Camp Estrenc, la presència a la cabina de Julio Posadas, a part del resident Frank Tracks, regal de compas, gorres, tot això presentat per MC Krieger. Parlem ni més ni menys que la presentació del segon recopilatori del Camp Estrenc, que surt a la venda doncs la propera setmana, 14 de febrer per la tarda. A més, totes les noies, amb motiu de Sant Valentí, doncs tindran un petit detall. Vine a la presentació oficial del segon recopilatori del Camp Estrenc.
Les 10 i 3 minuts, salutacions, doncs, del que més trenca, Xavi Escolano, DJ Piyuli, qui parla, soc Oriol Carrió, junts, com sempre, fins les 23 hores. Un munt d'històries, doncs, que aniran passant encara en aquesta edició, repeteixo, especial, avui una mica, doncs, d'averiguació del que s'està movent dins del panorama dents. Abans, doncs, que em treguin el micro, perquè vindran els 4, 6, 8, 10, em prenen el micro, l'opinió sincera, doncs, de tot l'equip del que més trenca, referent de tot el que s'està parlant avui aquí, és que nosaltres tres seguirem lluitant, parlo en boca dels tres, doncs perquè la música màquina segueixi funcionant molt i molt bé en el nostre país, perquè pensem, doncs, que és una cosa que té que seguir funcionant, i espero i desitjo jo, com a Oriol Carrió, com a DJ Piyuli, com a Xavi Escolano, que la música màquina, doncs, té que seguir funcionant. De totes formes, també seguirem recolzant nosaltres molt intensament el so Hard Trends, i també, per què no, doncs, no tancarem les portes al nou so progressiu, encara que serà una cosa que farem amb comptagotes, perquè nosaltres sempre hem sigut partidaris, doncs, de la velocitat en els discs, com tothom ja ens ha criticat, i hem sigut partidaris, doncs, de fotre la màxima canya possible. Així, doncs, que tothom sàpiga que quan el que més trenca vagi a punxar en algun lloc, doncs el que sentiran és i això és el que passarà quan nosaltres anem. De la forma, seguim. Estàvem, doncs, ja quasi en l'últim lloc. Si Girolo, tornem a anar cap a DJ Nil. Nil, bueno, hola, tornem a anar, no, si no comencem, DJ Nil, hola, sí. Bona nit. No em sento gaire, però bueno... Bé, et sents? Sí, ara sí, ara. Correcte. I jo crec que aquí ens estem ficant una mica amb els productors que sí. Fan morralla, perquè no és sí. Música, és senzillament morralla. Sí. Jo crec que no ens hem de ficar amb ells. Jo crec que primer els hem de felicitar i després els hem d'agrair. M'explico per què. Explica'm això. Els hem de felicitar perquè colar merda com la que colen a una R i cobrar 150 bitllets per un màster que han trigat 10 minuts a fer, perquè sí. Si triguen més de 10 minuts a fer-lo, ja que... és que són tontos ja, sí. I ho dic així de clar, i no estic parlant de ningú d'aquí, jo estic parlant de la gent que fa morralla, que es vulgui sentir l'údic que senti l'údic. Sí. Sí, jo els felicito, perquè estan fent d'or i autènticament estan gastant 10 minuts en fer aquesta música, sí. Perquè no es pot trigar més. I després agrair-los, per què agrair-los? Perquè gràcies a ells estem deixant de posar maquineta. I gràcies a ells estem posant una música cada cop de més qualitat. Continuem posant maquineta, però la posem bona. Sí. No posem temes dolents i cada cop la gent està entenent més el que és la música bona de veritat. Estan entenent... la màquina, el poder! Cap on anem? No, jo no tinc res en contra de la màquina, però tinc en contra de la morralla. I és que ja no es pot definir ni com a maquineta ni com a pandereta, senzillament morralla, no? Mm-hmm. El que fa aquesta gent. I aleshores, ara les sessions de quasi totes les discoteques, com les que porta el David, la que porta el Ricardo, etc, que porta el Julio, que ara no me'n recordava, es posa una música boníssima i els discos, com hem dit tots, dolents ja ni es posen, no? Digues, Pili. Sí, Nil, si tu dius que la morralla que surt d'ara i tal, que perquè no la fan, per què que els jockeys que parleu de la morralla, perquè mm-hmm. no feu bona música màquina? Perquè jo sóc... Parla tant i ha pujat tant la progressió, perquè no feu aquesta bona música? Perquè tu ho has dit, jo sóc dijò que jo no sóc productor. Una cosa és el que presenta el telediario en la tele i otra persona és el que hace el guion. O sea, ahí estamos. Son dos cosas muy diferentes. Ara m'he equivocat, Alberto. Llavors, dient el dijò que productor. Tu ets productor també, has fet... Jo no sóc productor, o sigui, en absolut. Jo faig discos amb productors. O sigui, jo sóc un disjockey que gràcies al meu nom, pues, hi ha gent que em brinda l'oportunitat, com poden ser el Julio Posadas, com pot ser el Pedro i l'Alberto, com pot ser el senyor Toni Paret, com pot ser la gent de Quality Madrid, que em brinda, a través del meu nom, fer un disco. Però jo no sóc productor, o sigui, jo no tinc ni puta idea de música. Més clar impossible! No, o sigui, jo si no tinc l'ajuda... Jo si no tinc l'ajuda d'algú al meu costat, jo sóc capaç de portar el cubàs i portar el meu ordinador, però jo de midi, d'això i d'allò, no n'entenc per què, perquè jo sóc disjockey, no sóc productor. I et diré més, els 6 discos que porto no n'hi ha ni un que sigui maquineta, o sigui, hauré vengut una merda, però com a mínim jo em moriré i diré, jo no he fet cap disco de morralla, tots els discos que he fet han sigut progressius i faig el que m'agrada, cosa que molta gent no pot dir. I que, a veure, que, per exemple, nosaltres, l'Alberto i jo, jo hem parlat de que la màquina està morint i nosaltres hem sigut els primers a fer sempre els nostres discos un tall maquineta, perquè no tenim que oblidar el mercat local, perquè per nosaltres, o sigui, Catalunya és un mercat molt local, és una illa dintre de tot Espanya i dintre de tot el món de vendre discos. Sí, però és la illa més gorda. No, és una illa, no? I nosaltres ens hem trobat amb discos
discos com el ping-pong o la màquina d'escriure, que a Alemanya han funcionat força i molt i força bé. Llavors veiem que el mercat ja per tindre clar que aquí estem per guanyar calés, perquè allò de dir no, és que vull fer un disco perquè m'agrada i tal, això és el primer disco, el segon. A partir del tercer o quart ja vas a buscar-te les habichuelas, ja vas a les garrofes en català. Bueno, jo soc valencià, Yo digo que creo que te ganas mucho mejor la vida haciendo poco bueno y con vistas a muchas cosas que haciendo mucho malo y tal. Y aquí hay gente muy, hablo de lo que sé, muy capacitada para vender música fuera de nuestras fronteras. Exacto. Como por ejemplo, como el señor Julio Posadas, que ha publicado un disco a través de Afogar en Alemania. Eso significa que, bueno, que su producto allí gusta y que está bien hecho, porque la gente de fuera no es tonta, la gente de fuera sabe y juzga, esto es bueno, esto es malo. También, Pedro y yo hemos sacado un par de discos de allí, de Object One en Alemania, que han funcionado bastante bien. DJ Richard y Johnny Davis han sacado también algunos productos. Y aquí gente, hablo de lo que sé, por ejemplo, Gerard también ha publicado música fuera de nuestras fronteras. ¿Eso qué significa? Pues que aquí sabemos hacer buenas cosas. Entonces, lo primero que nosotros algunos estuvimos en el Midem, allí en París, en Cannes. Lo primero que te dice la gente de fuera cuando escucha música en máquina es muy rápido. Muy rápido. O sea, eso no es a nivel mundial. O sea, es a nivel mundial. El hardcore es cero. El hard trance, que tanto flipáis muchos, hablo de la gente, me dijo ahora público, mucha gente flipa con el hard trance. El hard trance, ¿sabéis lo que es? Hard trance son. De un disco de hard trance se venden 1.700 copias en toda Europa. O sea, allí venden 300. Pero es que y mandan 200 aquí. Que, y ojo, y los disc-jockeys alemanes, ¿sabéis lo que están haciendo? Están haciendo música para España, porque gracias a eso pueden venir aquí a hacer bolos. Exacto. Y que se ganan la vida de puta madre. Entonces, lo que la gente no piense que el hard trance es la salvación de la máquina. No, es el hard trance es una enorme semipatraña que se ha montado para camuflar algo. Yo lo digo así. Se ha montado solamente en Hamburgo. Porque no, nosotros estuvimos en Hamburgo grabando el vídeo de Object One. Sí, salimos de 3 días de fiesta por la noche. Y nadie sabía lo que era. Y es que solo hay un garito. Y EDM está dentro de una tienda de discos, ¿me entiendes? Que tienen allí la discográfica. O sea, hacen. Y el ¿cómo se llama? El que estuvimos hablando en el Midem. Del. Con el Joaquín, que era uno de los directores de Afogar. Venden 1.700 discos en un maxi single. Bueno. Y la mitad lo venden aquí. Y yo planteo el caso desde aquí. Una persona de fuera que venga aquí a Cataluña, a ver qué es Cataluña, ¿vale? Pues le pueden llevar al mundo. Le pueden llevar a Fellini, le pueden llevar a Backfire, le pueden llevar a sitios de ambiente. Y dirá, pues no me gusta. Pero si le pregunta a cualquiera, oye, ¿qué es Scorpia? ¿Qué es Chasis? Le dirán, ah, sí, pues mira, no sé dónde está, pero Chasis es una mucha. Pero le hablarán de ella. Nosotros en Hamburgo nadie conocía Tunnel. Estamos criticando estilos musicales, no nos estamos metiendo en el fondo de la cuestión. El fondo de la cuestión es la calidad o no calidad. El hard trance es una alternativa a la mala máquina. Vamos a entenderlo así. Sí, pero vamos es una a ver mala cómo suena el Kokoma, el Virtual Experience. Es el mejor disco con la mejor presión, más alto. Hay un curro ahí de potencia de sonido, de prensa o de mastering bastante importante. Mm-hmm. Ahora, lo pones al lado de un disco patata y no suena nada. Y la verdad es que ahí la gente, el público, ha visto la diferencia. Bueno, oye, esto es máquina. La gente lo interpreta como máquina, ni hard trance ni nada. La gente lo interpreta por los BPMs. Cuanto más rápido es, más les gusta a un cierto tipo de gente. Mm-hmm. Y el problema básico, ahora lo diré más adelante, son los BPMs. Es que es lo que te quería decir como, yo a David me acuerdo que yo le fui a llevar el Tecno Ciudad en el 92, cuando estaba pinchando en Chasis. Y tú eres el que más o menos has visto los cambios musicales durante mucho tiempo. Y has visto que la música ha subido, es como un baremo, ha subido y ha bajado de BPMs. ¿Qué pasará? Ahora ha bajado de BPMs, está bajando el BPM, los BPMs. Y ahora se pincha más house, se pincha más techno house. Pero ¿qué pasará cuando se vuelva a subir de BPMs? Porque esto es inevitable. Bueno, joven. Todo sube y baja. O sea, ¿qué? ¿Nos vamos a renegar de los BPMs altos? Cuando llega el momento de BPMs altos, lo único que creo que hay que hacer es intentar hacer calidad. Eso es. Nada más. No, en eso estamos, o sea, todos. Yo no me quiero cerrar. Yo soy disc jockey, además de productor. Y yo lo que no puedo es cuando me compro música, como vea un sello que se llame X, no, ponen esta música, ya no me lo compro. Yo voy a escucharlo. Lo que pasa es que la mayoría de los discos que escucho últimamente, por eso el otro día, que quizás un poco el culpable de esta situación haya sido yo, de haber comentado aquello que comenté, pues he encontrado que cada vez que iba escuchando más música, me encontraba más mierda.
nada más. O sea, tú eres el culpable de que yo tenga que estar aquí un lunes por la noche, ¿no? Cabrón, tío. Yo no lo sabía, pero bueno, ojo, ya hablaremos luego. Los comentarios del señor Julio Posada tuvieron tanta resonancia que yo me enteré por internet, porque yo no lo escuché, pero a mí en internet me dijeron, oye, ¿has escuchado Julio lo que dijo el otro día? Digo, no, entonces me lo... ¿Qué me dijiste? Lo, que me yo lo no comentaron. Estaba ni en pues un poco ni, esto, no... global, estaba yo solo, pude hablar más rato, por eso quizás sonó todo. Lo que pasa que hablé un poco, en definitiva, hice un barrido global de lo que estaba pasando en Barcelona. Únicamente en Barcelona. En Lérida está pasando otra cosa, en Valencia está pasando otra cosa. Yo creo que en Barcelona, que es donde vivimos, ¿no? Yo lo único que quiero dar es una visión también más optimista, porque se estaba planteando, ahora estarán los chavales en casa escuchando y diciendo, joder, se nos acaban las discotecas, se va a la mierda la fiesta, ¿o qué pasa aquí? No, a ver, no pasa. ¿Cómo ocuparé que no pase? Yo hablo por la mía, este sábado tenía discoteca a reventar, tanto el sábado por la tarde, por la noche, como el domingo por la tarde, y se lo pasan bomba, ¿sabes? Explico. Solo que tengo que hacer muchas virguerías, ¿no? O sea, virguerías que supongo que por la experiencia y por todo las hago y me salen y me salgo con la mía. Pero comprendo que tiene que haber muchos DJs pasándolo fatal, fatal, porque cuesta mucho que acepte. Yo me acuerdo finales del Concord, antes de irme para el área, que estábamos intentando poner trance porque tiene calidad, ya solo el sonido es totalmente distinto. Y es mucho tiempo que llevamos luchando, ¿no? Y ahora, pues ya te digo, pongo máquina de 3 de la mañana a 4 menos cuarto, pongo los 5, 6 o 7, 8 temas que suenan un poco bien, o que suenan bien y además son buenos, porque también es otra, ¿no? O sea, una casa discográfica que acepta discos como los que acepta es para retirarse. Porque te rompen hasta el equipo. O sea, es que te viene la gente, oye, se te ha roto el equipo. No se te ha roto el equipo, es el disco que se da como el culo, ¿no? ¿Verdad? Y son muchos años luchando. Y lo que creo es que hay que luchar, pero no nos pongamos tampoco pesimistas, ¿eh? Que el mundo de los chavales, la fiesta, hay para el rato. Y esperemos que dure toda la vida, pero que hay que ir abriéndose. Y si no, hacemos máquina, pues hacemos máquina, pero hacemos máquina buena y que suene y que pete. Y ya está. Y que el bombo suena a bombo y que el char suena a char, y que suena. Sí, a... porque un bombo para mí es un boom, boom, no un. Bueno, yo para toda aquella gente que esté escuchando que no lo sepa, el BPM es la velocidad por la que medimos los discos, los DJs, los productores y la gente. Porque digo, es posible, mi hermana no sabía lo que era los BPM, entonces nosotros hablamos de BPM y cuando nos referimos de muchos BPM, pues es que la música va muy rápida. Y cuando hablamos de pocos BPM, es que la música va más lenta y más despacio. Microfusa, Alberto Tapias. No, lo digo porque honestamente creo que hay gente que no lo sabe y que igual está perdida, está diciendo que no sé de qué habla esta gente, estan dient una cosa molt rares. Des d'aquí volia doncs agrair-vos a tots vosaltres el fet doncs d'haver vingut avui aquí, d'haver comentat totes les vostres opinions. Espero que les respectives sales i les respectives produccions a partir d'ara, doncs, després de tot el que heu dit, tenen que sonar molt bé, eh? No, ara ja no valen les que sonen malament, perquè aquí tothom, que si sona bé, que si no sé què, a partir d'ara, mal producte, ja no podeu treure cap de vosaltres. La veritat és que hem tingut aquí... No el punxaràs? Sí, no el punxaré. Ah, vale. La veritat és que hem tingut avui aquí doncs, tots els disjòqueis productors, disjòqueis productors i productors i disjòqueis, i els que només són disjòqueis, els que només són productors, i els que, com jo, doncs, no saben fer res més que parlar. Moltes gràcies, doncs, DJ Neil, David Olear, Pedro, Alberto, Julio Navas, Richard, Johnny, Colmenero, Conic, per allà darrere el Guillem i el Pizarro, Cici Rolo, Julio Posadas, i moltes gràcies a tots. Espero que, doncs, que després d'aquesta xarla que hem tingut avui, doncs tothom hagi des de casa, tots els que ho hagin aguantat, perquè, déu-n'hi-do, el rotllasso que hem pagat entre tots, perquè, clar, el que hi entén una mica, doncs potser sí que ha aguantat, i el que no haurà dit, ja a mi què cojones me están contando. No, jo sí, per cerrar, diré que, bueno, que si estamos discutiendo sobre esto es porque el poder, señores, está aquí en Barcelona y lo tenemos nosotros, y yo creo que eso sí que se merece un fuerte aplauso. Venga, de parte de todos. I finalment, Nil... Jo per acabar, Oriol, et volia fer una petició. Sí. Pots posar l'Aqua 45. Ho provarem de buscar-lo, no sé si encara el tinc aquí. Si el tinc, no 45, sinó 78, portaré un Lenco per... Lenco, hòstia. Moltes gràcies, remeteixo a tots els que heu estat aquí avui amb nosaltres. Apa, senyors, nosaltres continuem ràpidament, un breu publicitari, després l'administració de mescles i tot el que faci falta en l'edició d'avui és 9 de gener de 1998 i això, com sempre, és el que més trenca. El que més trenca... Max Music, primera línia, Scorpia, Central del Soi, Flash FM, et convidem el dissabte 14 de febrer al rodatge en directe de l'espot de televisió del pròxim recopilatori d'Scorpia, Scorpia The Legend. Un disc mesclat per Fran Tracks. La gravació es farà a la mateixa sala d'Scorpia i tu hi pots participar. Només cal que passis a buscar la teva invitació per Flash FM, Passeig de Gràcia 54 de Barcelona, i entraràs a la llegenda. Una gran festa amb pirotècnia i animació a càrrec de Cyborg. Pren nota,
dissabte 14 a la nit, gravació de l'espot de tele del pròxim recopilatori Scorpia The Legend. A Scorpia, on si no. Amb el suport d'Scorpia Energy Drink.